Hola, benvinguts un dia més a aquest especial Eleccions 26 de maig. S'apropa un dia molt important per a tots els valencians i nosaltres en el programa estem coneguent a tots els candidats dia a dia. Avui ens anem a Paterna. Està així amb nosaltres Juanma Ramon. Ell és el candidat a l'alcaldia de Paterna pel partit Compromís. Juanma, benvingut. Què tal? Com estàs? Molt bé, molt agraït i bé, encantadíssim d'acceptar la vostra invitació. Nosaltres estem agraïts que estigues així perquè sé que són dies molt intensos de treball, de nervis, de falta de son, tot se junta, però la campanya és la campanya, no? I és aixina, i només són uns dies. Bé, aprofitem ara per anar contant-li al veïnat i recordant tot allò que han fet, no? I tot el que volem fer, que és important. Però sí, sí, són dies intensos. Juanma, abans de passar a parlar del programa electoral, de totes aquestes coses tan originals que m'has estat comentant en la prèvia, vull conèixer una miqueta més qui és Juanma Ramon, com arriba a la política, com arriba el si quiero ser alcalde, ese si quiero. Anem enrere uns anys i porta'm aquest Juanma Ramon del principi. Bé, a veure, enrere a tot el que vulguem, no? Perquè, bueno, soc paterner, tinc l'orgull de dir que soc nascut a Paterna, els meus avantpassats són de Paterna, m'ha criat, ha estudiat en el meu poble, ha fet els esports, ha fet, bueno, quan estàvem en el musical, vull dir que som gent del poble que hem estat visquent i té aquesta inquietud. Jo soc biòleg, soc tècnic en medi ambient, i es comencé a ficar-me en contacte en els foros d'associacions ecologistes, a nivell professional, a nivell acadèmic, i al final acabes en moviments que te duen a la política. Després, sí, te van guiant. Afortunadament no te portes ninguna cosa, perquè això és molt més fluid, i ja saps que en Compromís es creguem això de les primàries internes, de la democràcia oberta, i tinguem l'oportunitat de ser regidor en el 2011, i ara candidat a l'alcaldia del meu poble, que és el més orgullós que te pot passar. Has anat pujant, has anat passant per tots els passeigs, no? Sí, tinguem una primera legislatura tremenda, duríssima, contra una majoria absoluta del PP en el 2011, fent una oposició en Compromís que jo crec que va ser exemplar. En l'Ole Ripoll vaig compartir el càrrec de portaveu. Jo crec que fui d'aquest treball i el canvi que va haver en el 15, Compromís va treure uns resultats històrics en Paterna, varen triplicar, varen tindre l'ocasió de plantar-nos cara a cara en els dos grans partits, empatant a sis regidors. Ara sí, no? I assumirem que en quan poguérem tindre aquest i aquest acord programàtic, que no va ser immediat i va costar lo seu, com tot el món sap, per un tema urbanístic en concret en el que el PSOE i nosaltres no estem d'acord i s'ha visualitzat i continuem en aquesta lluita. I quan tinguem l'oportunitat entrarem a governar i estem molt contentos i molt orgullosos del que hem fet. Ahí esteu una vegada més lluitant per l'alcaldia total de Paterna. Vull que em contes, com va la campanya? Ah, molt bé. A veure, nosaltres ja saps que i qui ens coneix sap que tenim aquest caràcter, som un partit humil, som un partit que jo crec que guanya en les distàncies curtes, que treballem des de la proximitat, des del carrer i des de poder parlar amb la gent de tu a tu. Paterna, a més, té un hàndicap i és que és un barri, té barris dispersos, és un poble que urbanísticament està fet en uns criteris de l'antigor que ara et donen moltíssims problemes. I és complicat que la gent vinga, diguem, a aquests foros, no? I ja hem pres la decisió contrària, el que la gent potser s'esperava. I Mahoma no va a la muntanya, no? Correcte. Així que nosaltres som els que anem barri a barri, hem adquirit prestada d'un amic, això és així, una caravana que hem dit el comboi, i la gent va sumant-se, la gent va passejant per el barri, anem cada vespre d'un barri, avui estaran els companys en Santa Rita, que ara anirem a Pereig, i comptant les propostes també de cada un dels barris, no? I ens diuen que molt content de moment de l'experiència, encara en queda una setmaneta i ja ho he convidat. No has vingut en Cowboy, no està ahí aparcat de la porta. No, no està al Cowboy, no està al Cowboy. Cachis. No podem treure-lo de Paterna, és una cosa que té que veure el poble. Una idea molt original, una idea per captar l'atenció de la població. Sí, això sí que crida l'atenció. És que m'ha fet molta gràcia. No és habitual veure una caravana pel poble. N'hi ha que ser original, no? En aquesta vida, original, diferent, clar que sí, home, està molt bé. N'hi ha que tirar del caràcter valencià també, de prendre les coses en humor i en creativitat.
Clar que sí. Juanma, cultura, medi ambient són algunes de les propostes prioritàries una miqueta, no?, de compromís sí. Cara al 26 de maig. Si vols, podem començar per ahí, com tu vulguis. A veure, nosaltres ho hem dit sempre, no?, i t'ho acabo de dir. Jo, som paterners, la llista principalment són gent del poble, nascuda en el poble, que fa vida en el poble, en molts col·lectius, en col·lectius culturals, en veïnals, en moviments ecologistes, òbviament. Tenim aquest orgull de dir que som de Paterna i en la defensa d'aquest orgull pues, tal vegada pues, podia pivotar tota la resta de coses que fem. No? Nosaltres tenim l'orgull de dir que tenim pues, la millor festa del món, com és l'acordat, treballem per potenciar aquesta festa, per millorar-la, una millora que mantinga l'essència del nostre poble, perquè és un tret identitari que tenim i que volem conservar i així pues, tot el patrimoni històric que tenim, la història de Paterna, que hem de donar a conèixer-la perquè la gent l'estime i la gent la puga defendre, no? Com se diu. En aquest orgull de mantenir aquestes tradicions dels nostres avantpassats i que els nostres fills i filles pues, puguen algun dia no, pues, tirar en la corda i entendre el que és ser coeter, pues, mantenim aquestes propostes de promoció de la nostra cultura, la nostra llengua, el nostre teatre, la nostra música tradicional i tota la nostra... Tot el que puc votar al voltant d'aixes festes, molts cristians, falles. Tenim això orgull de dir que som gent del poble que treballa per el poble en aquest sentit. El tema cultural és superimportant. També el com se fan aixes festes o com se prenen aixes decisions. Estem encabotats en millorar la participació ciutadana, en democratitzar totes les decisions, sociabilitzar aixa presa de decisions. Nosaltres ara ja hem demostrat que quan hem estat governant en Paterna la participació ciutadana és un altre dels pilars fonamentals, perquè també tenim això orgull de dir que som un poble divers, tenim molts barris en les seues característiques i necessiten una atenció específica. Clar, i per millor, a cada barri. I millor que ells no coneix ningú el que necessita el barri. Farem una xicoteta revolució en uns processos participatius on se va destinar el destí d'un milió d'euros en inversions que triaren entre els veïns. Això està pendent d'executar, està en un calaix i ara tenim que reprendre. I ja confiança en els veïns que han participat perquè vegin que sigui clar, realitat. Ahir tenim que augmentar més la dotació, augmentarem en aquest mig milió més que volem i volem continuar en aquesta participació. Els altres pilars que també ens omplin d'orgull, com diem, com a paterners, doncs el nostre patrimoni natural. En Paterna s'ha fet molt mediàtic doncs cada una de les crisis o desavenències que han tingut o contradiccions que ha tingut, en aquest cas, el Partit Socialista en els seus canvis de rumb en quant a la política urbanística. Nosaltres hem mantingut sempre ferms en la defensa dels nostres espais naturals, en la defensa de les moles, com ja fèiem quan el PP volia urbanitzar les moles i fer un macrocentre comercial d'un milió i mig de metres quadrats. El PSOE vol reprendre aquest projecte, nosaltres no, òbviament. Nosaltres volem protegir-lo. I així se va treballar també la conselleria per a incloure-lo dins del parc natural i els altres dels reptes que tenim, no? Finiquitar aquesta protecció de les moles. Te torno a dir, vull que el meu fill torni a passejar com ja ho feia amb abuelo i com m'agrada fer a mi quan tinc ocasió. I dins d'aixòs pilars, doncs, òbviament, l'entendre la diversitat del nostre poble com un valor, aquesta diversitat i les necessitats de les persones que també, per certs col·lectius, poden estar en risc d'exclusió social, la pata fonamental del nostre programa se centra en la millora de les polítiques socials. Han tingut dos anys, jo penso que molt bons, duent l'àrea de serveis socials, en estretíssima col·laboració en el govern del Botànic, en les polítiques que estava fent Mònica Oltra, en l'augment de recursos, de personal, en la creació de nous programes, i hem de continuar sent-se avaluar en l'horta de les polítiques socials del Botànic. Al final la part social és la part que confia en tu, no? I tens que donar-li aquesta sí, resposta. Sí, i a nivell local... sense aquest impacte immediat. No? N'hi ha molta gent que s'adreça a l'Ajuntament demanant ajuda, assessorament, i quan veus que una veïna, un veí, que després te creues en el parc, en els nanos, en el col·le, que comprant en el carrer Major, i te diu, mira, Juan, te donen les gràcies, no? Ja ho tinc arreglat, ja m'han resolt aquesta ajuda, ja puc tindre aquest lloguer social, ja... Això és el que realment estem, en la política local t'enriquix, no? I per això estem, no? Per millorar aquest xicotet de coses
que a vegades no són tan xicotetes perquè la gent els angoixa molt el dia a dia. Són les coses més grans. I són les coses que aquesta suma de xicotets canvis pues, fan que el poble, durant el temps que està el compromís en el govern, puguem dir que sí que ha millorat prou la qualitat de vida dels nostres veïns. Juanma, estem ja terminant, es queda un minutet, però abans vull que em digues com vas a passar el dia 26 de maig, per primera vegada com a candidat a alcaldia. Com va ser aquest dia? Bé, sonrisa una miqueta nerviosa. No, és molt de lío. Vull dir, és un dia on visitem tots els escoles electorals, on tenim tots els companys i companyes de compromís en les taules, fent interventors i apoderats. Ens agrada visitar a cada un d'ells, com ja farem en les anteriors, òbviament doncs, bueno, estem en un equip de coordinació, si algú necessita alguna cosa de menjar, de beure, de més, ni alguna incidència. I aquest dia el passem bambant per tot el poble i parlant de la gent i compartint un poquet aquesta doncs, il·lusió de veure si per la nit podem dir que Compromís lidera el govern municipal de Paterna. Doncs quan és el moment de parlar a Paterna i la càmera és teua. Bé, doncs ens presentem a les eleccions en la motxilla plena d'experiència, de demostració, que durant els anys de govern que ha estat Compromís hem demostrat que podem gestionar, que sabem gestionar i posar la política al servei de les persones, tant en participació com en inclusió social, com en la defensa del nostre medi ambient. En eixa motxilla, en eixa bagatge i en tot un fum de propostes que veureu en el nostre programa, tornem a demanar la confiança en Compromís, tornem a demanar el vot, perquè vull ser el vostre alcalde, vull ser l'alcalde de Paterna, vull ser l'alcalde del meu poble. Gràcies. Gràcies, Juan, m'ha quedat molt clar. Moltíssimes gràcies per estar ací en esta campanya 26 de maig i molta sort per aquest dia. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. I molts ànims. I a vosaltres també gràcies per estar ahí i ens veiem en la pròxima entrevista. Thank you.